Magdalena Álvarez anuncia que el servei de Rodalies interromput per les obres serà gratuït fins que l'AVE arribi a Barcelona. Això pot suposar unes pèrdues per Renfe de 8,5 milions d'euros. Aquest matí, una locomotora del Talgo ha estat fent proves de seguretat al tram dels esvorancs. De posar en perill la seguretat dels usuaris de ferrocarrils de la Generalitat. Montilla ho nega, diu que la seguretat ha estat prioritària i defensa l'actuació del tripartit davant la falta d'inversió en el passat. La ministra Álvarez ha tornat a sorprendre amb un nou anunci relacionat amb Rodalies. Totes les línies que ara estan afectades per les obres de l'AVE seran gratuïtes fins al dia que l'alta velocitat arribarà a Barcelona. Recordem que ella mateixa va dir que seria abans de les eleccions generals, en principi al març. Això vol dir, doncs, que en tot aquest temps Renfe deixarà d'ingressar més de 8 milions d'euros en bitllets. S'haurà de veure a la llarga qui assumirà aquestes i altres pèrdues. Fins que l'alta velocitat no entri en servei, els passatgers de Rodalies de les línies del Garraf, de l'aeroport i de l'acabada Martorell a l'Hospitalet viatjaran gratis. Las líneas que están afectadas, que es la C2, la C10 y la parte de la C7 que esté afectada, va a ser gratuito hasta que llegue el AVE a Barcelona. Segons la ministra, la mesura es mantindrà encara que es restableixi completament el servei de Rodalies. No és suficient. És que no es paga amb res, penso. Són moltes hores, matina molt, arriba molt tard. No sé, molt cansat, realment. La cagada, perdó l'expressió, és tan grossa que és una mica difícil compensar el que ens han fet. Però bueno, com a mínim és una bona forma de començar i jo crec que està força bé. A mí no me vale eso. Me tiene que hacer algo más, porque si no, ¿por qué pagar? Que no lo entiendo. Paso de la Renfe, paso de todo. Abans dels esvorancs, uns 80.000 usuaris feien servir cada dia les línies del Garraf i de l'aeroport. Ara tenen l'opció de viatjar de franc en l'operatiu d'emergència organitzat per Renfe. L'operadora calcula que de mitjana cada viatger deixa de pagar al dia 1 euro amb 5 cèntims. Si l'AVE arriba a Barcelona a finals de febrer, la promesa de la ministra de Foment implica que durant més de 100 dies Renfe deixarà de cobrar gairebé 8,5 milions d'euros. A més, a aquestes pèrdues s'hi afegeix el cost del pla alternatiu de transport, que inclou conductors, 245 autocars, 185 informadors addicionals o carpes per la pluja. Renfe recorda que les pèrdues no són culpa seva i que no té cap responsabilitat en els problemes d'infraestructures perquè només n'opera els serveis. Els problemes ferroviaris han acaparat el ple del Parlament, que s'allargarà fins divendres. El debat ha començat en un to força assossegat, però ha durat poc. Els retrets s'han fet sentir amb duresa. Convergència i Unió ha acusat el govern d'haver posat en risc els usuaris per no haver actuat a temps, tot i tenir informació prèvia. El president Montilla ha negat aquesta tarda de forma categòrica que el govern tingués constància de l'existència del perill d'esfotrament del túnel de ferrocarrils de la Generalitat abans de decidir interrompre el servei de Rodalies, tal com ha denunciat Convergència i Unió en aquest debat. Això es va fer quan hi havia perill. Insinuar el contrari el desacredita a vostè, senyor Mas. A vostè li han tornat a enredar els seus. Senyor president. A vostè li han aixecat la camisa i per un titular no tot s'hi val. El govern de la Generalitat tenia constància de tot això. I vostès han de donar la cara. Perquè si s'arribés a detectar que aquí, conscients que hi podia haver un problema de seguretat, vostès aquells dies encara van primar que s'inaugurés tot plegat el 21 de desembre, són absolutament corresponsables de tot aleshores. La sessió de control es convertia d'aquesta manera en un apèndix de la sessió del matí on hi ha hagut algun cara a cara amb reminiscències del passat. Vostès tenen un problema. Tenen un problema que es diu José Montilla. El nostre problema, senyor president, no es diu José Montilla. A nosaltres el problema que ens ocupa és una cosa tan important per a alguns que es diu Catalunya i que es diuen els catalans. Els altres grups de l'oposició també havien posat èmfasi en la manca de seguretat de l'obra pública a Catalunya, tot i demanant l'anul·lació del traçat de l'AVE pel centre de Barcelona. I sabem que vostè sabia que podia passar alguna cosa i va permetre que ferrocarrils de la Generalitat continuessin funcionant per allà baix,
La responsabilitat pot ser, senyor Montilla, que deixi de ser només política. És important que els ciutadans de Catalunya sàpiguen que en el traçat de l'AVE fins a la Sagrera, si és finalment el traçat, no succeirà res. I si no hi ha garanties, replantegem-nos el traçat. El debat ha posat de manifest les divergències entre els tres partits del govern a l'hora d'afrontar les responsabilitats polítiques de la crisi. Esquerra i Iniciativa insistien a demanar la dimissió de la ministra, mentre que el PSC feia Convergència i Unió corresponsable de l'actual dèficit d'infraestructures. Vostès no poden ser l'acusació particular d'aquest tema perquè la seva responsabilitat per omissió, per inhibició, és claríssima. La dimissió de la ministra de Foment molt probablement no arreglarà la situació, però en canvi tranquil·litzaria a molta gent. Cal canviar les polítiques i que els responsables que han estat al darrere d'aquests fracassos assumeixin les seves responsabilitats. Les explicacions de Montilla no han satisfet l'oposició i el PP ja ha demanat les compareixences del conseller d'Obres Públiques i del director de Ferrocarrils de la Generalitat i si ho exigirà el conseller les actes de les incidències en el túnel del Gornal del 7 al 20 d'octubre, que és quan es va produir l'accident i, per tant, el tall de Rodalies. Jaume Freixas, TV3, Parlament de Catalunya. Posa a prova cada un dels punts on s'ha hagut de reforçar el terreny que suporta la via 1 i la seva via de servei. Es tracta d'una locomotora de gran tonatge que pot arrossegar els vagons dels Talgo Altaria. Aquest migdia ha passat unes quantes vegades per l'estació de Bellvitge. Més endavant, convois buits amb vagons de doble pis tornaran a verificar la consolidació del tram afectat pels esvorancs. Els tècnics recolliran en un informe aquests resultats, més els de les proves de sistemes de senyalització i seguretat. I si tot va bé, dissabte, Foment podria obrir aquesta via i recuperar parcialment el funcionament de la línia del Garraf.